López Miguel, a l'OMI és la meva assignatura ceràmica i soc mestra artesana. Fa com 40 anys que ja m'hi dedico a la ceràmica en plan professional. Vaig estudiar a l'Escola Massana i a la Llotja i després vaig fer la carrera de Belles Arts. Us vull presentar l'exposició que es diu Sense distàncies. N'hi ha peces que les vaig començar a treballar abans del confinament. La distància ens pot fer que sigui molt agradable o també ens pot destruir una mica. Sempre treballo des de la seriació de peces. A partir d'un mòdul determinat treballo per trobar formes completament diferents i instal·lacions diferents d'aquest mòdul dins de cada una de les obres. Aquesta vegada he treballat sobretot el torn, buscant el mòdul i després els elements que ajuden a sostindre aquest mòdul.